Bon dia a totes i a tots. Si us sembla bé, esperem uns minuts perquè la gent acabi d'entrar en aquest espai i tot seguit iniciarem la sessió. Gràcies. Doncs, si us sembla, comencem. Són les 10 i 3 minuts. Moltes gràcies a totes i a tots els qui us heu connectat i benvinguts en aquesta darrera sessió de la Setmana d'Internacionalització que hem començat aquest dilluns i que, com sabeu, l'hem dedicat i que tenim com a país convidat a Tunísia. Per parlar-nos o per fer aquesta cloenda, tenim l'honor de tenir amb nosaltres el senyor Ahmed Benalal, que és llicenciat en Dret per la Universitat Sidi Mohammed ben Abdallah del Marroc. Té un màster europeu en mediació i un postgrau en cultura de la pau i drets humans per la Universitat Autònoma de Barcelona. El senyor Benalal ha estat director del Consell Islàmic Cultural de Catalunya, ha estat també responsable de projectes d'immigració a la Fundació Apipacam de Barcelona, ha estat formador de mòduls d'interculturalitat i diversitat religiosa al Centre UNESCO de Barcelona i ha estat també responsable de projectes a l'Associació Llum del Nord, entre altres responsabilitats. Actualment és el delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya a Tunísia. Com la major part de persones que han intervingut al llarg d'aquesta setmana, és una persona políglota, parla català, castellà, àrab, francès i italià. Senyor Benalal, estem molt honorats de la seva presència. Avui ens farà una conferència sobre les oportunitats i els desafiaments d'aquest país i sense més dilació li dono la paraula, agraint novament la seva presència aquí entre nosaltres. Moltes gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Primer, gràcies per la invitació a la quarta setmana de la internacionalització i on Tunísia és el país convidat. Tunísia que avui dia acull la delegació del govern de la Generalitat. Gràcies, senyor Donaire, per la presentació i per aquesta oportunitat que doneu a la delegació. Preguntar-se quin és el vincle de Catalunya amb la Mediterrània ens evoca a redescobrir la geografia mediterrània, a l'evolució històrica i a la idiosincràsia del poble. La ferma convicció del nostre país com a referent de la conca mediterrània. Catalunya és un país de més de 7 milions d'habitants, amb 600 quilòmetres de costa i amb dues de les seves principals capitals banyades pel Mare Nostrum, Barcelona i Tarragona. Es tracta
d'un vincle profund que es remunten al comerç amb els pobles fenicis provenents de Cartago, a la Ribera Sud i als posteriors assentaments de grecs a les ciutats d'Empúries, abans de convertir-se a la capital de l'imperi romà, a la península ibèrica, a Tàrraco. Aquestes tres grans civilitzacions han influït definitivament en el tarannà dels catalans i el devenir d'aquesta nació. Som un poble comerciant, obert a noves cultures, innovador i orgullosos del nostre passat com a plataforma per al nostre futur. Si evoquem la història, durant el reinat del Jaume I, mercenaris catalans i aragonesos van formar part de la guàrdia personal dels sultans Hafsia, de la dinastia Hafsia, a Tunísia, i va resistir una caserna a tocar a Bab el-Manara. Bab el-Manara és una de les portes de la Medina, la ciutat tradicional, la ciutat antiga. I l'actual barri Bab el-Manara custodia la tomba d'un il·lustre i polèmic escriptor medieval, probablement l'únic que ha escrit en àrab i català. Es tracta d'Anselm Tormeda. Nascut a Palma vers 1352 o 1355 i mort a Tunis després de 1423 i mort amb un nom conegut aquí a Tunísia com Abdullah at-Turjman. La presència de catalans a Tunis va anar minvant amb els segles fins a esdevenir testimonial. Actualment, el punt neurològic des d'on surten, per exemple, els autobusos o l'estació central de Tunis està en una plaça que es diu la plaça de Barcelona, la plaça de Barcelona, en la ciutat nova. Però l'empremta dels catalans a la riba sud del Mediterrani en concret també la trobem en les aportacions de figures històriques com Ramon Llull, Anselm Tormeda, anomenat Abdullah Tarjman, Abdullah el traductor, quan es va convertir a l'islam, o Raimon Penyafort. Tots tres claus per a la literatura àrabo-catalana del segle XII fins al segle XIII i al segle XIV. Coneixedors de la llengua àrab van acostar a la riba nord totes les aportacions filosòfiques i d'innovació de la riba sud. Tots tres van recaure a Tunísia. Ramon Llull va ser el seu darrer viatge, morint de tornada a la seva Mallorca natal. Anselm Tormeda s'hi va instal·lar per sempre i va morir aquí, a Tunísia. I Raimon Penyafort hi va fundar una escola d'àrab. De fet, va ser la primera acadèmia de traducció. La localitat costanera que va comptar fins a èpoques relativament recents amb una nombrosa colònia de comerciants catalans va ser el port de Bizerte. Aleshores, base naval francesa, on va arribar des de la Cartagena la flota republicana després de la seva evacuació durant els darrers episodis de la Guerra Civil del 39. Les naus, però, van ser retornades immediatament per les autoritats franceses. Uns centenars d'exiliats catalans que van decidir quedar-se a la Tunísia del protectorat francès van ser conduïdes cap a camps d'internaments a l'interior de Tunísia, Mheiri Zebeus o el Gasrin, entre altres. De fet, fins a dia d'avui, hi ha un cementiri d'exiliats catalans al Gasrin. Hi ha un projecte de rehabilitació. Ja des de l'ambaixada espanyola tenen un projecte de rehabilitació d'aquest cementiri d'exiliats catalans al sud de Tunísia. I la presència, i viceversa, la presència àrabo-amazigha a Catalunya s'inicia amb la presència àrabo-musulmana en l'Andalús del segle XIII
i es manté fins després de l'expulsió dels musulmans i jueus de la península Ibèrica de 1492. Més de 600 anys on l'àrab, el català, l'hebreu, l'amazic o el castellà convivien als carrers i als pobles de Catalunya. Aquesta multiculturalitat va romandre fins al 1614. Tanmateix, avui dia la globalització del món i els moviments immigratoris han fet que la Catalunya d'avui, la barreja de llengües, sigui un altre cop habitual. En l'actualitat, el 21% del total de residents estrangers provenen del Magreb, amb un percentatge important estudiants o treballant en les diferents universitats i centres d'investigació catalanes. Això ha suposat un repte no només per les autoritats locals d'adaptar els serveis i drets a tota la població, sinó també per la població autòctona d'acollir a nous ciutadans amb noves maneres de veure el món i noves cultures. Però, com he dit al principi, Catalunya és un país obert a la Mediterrània. Tot i els creixents moviments excloents d'extrema dreta que estan sorgint arreu d'Europa, Catalunya ha sabut contenir-los i els catalans són un poble respectuós i acollidor amb el que ve de fora. I quan parlem de les relacions mediterrànies, parlem de la relació amb la Mediterrània que representa el 32% dels vincles, el 32% dels... La relació amb la Mediterrània representa el 32% del comerç exterior català. És a dir, Catalunya, és a dir, el port de Barcelona, és un port o un hub logístic internacional més gran del sud d'Europa i que té, com diguem-ne, un punt, un enllaç directe amb la majoria dels ports del sud del Mediterrani. I quan parlem també un altre aspecte de la cooperació o de la presència catalana en el Magreb, parlem de la cooperació catalana al nord d'Àfrica i en la cooperació trobem que el 28% de la cooperació catalana va tenir lloc al Mediterrani. I quan parlem de la cooperació parlem de projectes encara més concrets. Si parlem, per exemple, de la Diputació de Barcelona, va tenir i té tot un projecte de coneixement de la Medina, per exemple, de Tunis. Són exemples de projectes que es van fer des del 2007-2008 fins avui dia. Tenim el projecte de la Diputació, que és el coneixement de la Medina, que és un projecte que té per finalitat la revalorització del patrimoni de la Medina de Tunis, mitjançant projectes culturals per fomentar el coneixement històric de la Medina, el turisme cultural i l'atenció d'inversors potencials partenariats. També Tunísia té un conveni marc de col·laboració en matèria d'intercanvi de coneixements sobre la descentralització de l'Estat i el desenvolupament local. Dintre de lo que és la dinàmica que actualment el país està vivint, la dinàmica de la democratització, trobem que hi ha moltes institucions o organismes catalanes que tenen convenis i tenen projectes concrets amb diferents institucions públiques i privades aquí a Tunísia. Per exemple, el conveni marc de col·laboració en matèria d'intercanvi de coneixement sobre la descentralització de l'Estat i el desenvolupament local és un projecte que es va iniciar el 2007-2008 entre la Diputació de Barcelona i el Gran Governorat de Sfax.
També tenim molts projectes de l'Agència de Cooperació Catalana en la mateixa línia de fomentar la descentralització o donar suport a programes de descentralització i governança i el desenvolupament local a Tunísia. Tenim un projecte, per exemple, amb el Gran SFACAS, que és un projecte pilot d'enfortiment institucional local, financiat i amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona. És la col·laboració en matèria d'intercanvi de coneixement. De fet, aquest projecte pretén millorar la governabilitat local i enfortir la participació ciutadana en la gestió municipal del Gran SFACAS. En concret, el projecte ofereix eines estratègiques per l'enfortiment institucional de la ciutat que composen el Gran SFACAS. SFACAS és una regió més o menys al sud-est. També dintre dels organismes que tenim, per exemple, la MedCities, un dels projectes que és Tunis Àssima o Àssima Tunis, és un gran projecte coordinat per la xarxa MedCities, que té seu a Barcelona, i dins d'aquest programa és un programa de la gestió de reforçar les capacitats de la ciutat de Tunis, sobretot en la gestió urbana sostenible. També l'estratègia mediterrània, des de la creació de la delegació el 2019, es va establir una estratègia mediterrània de Catalunya Med 2030. Aquesta estratègia intenta contribuir a un canvi en l'enfocament del projecte i posar els projectes mediterranis en el si de la Unió Europea, és a dir, donar-li aquesta rellevància i aquesta importància, on Catalunya vol, com diguem-ne, des de Catalunya protagonitzem i tornem i reivindiquem el nostre paper que hem fet i que hem jugat durant tota la història. També, dintre del pla, els objectius, els tres, com diguem-ne, principals objectius, és reforçar les relacions i els intercanvis entre els actors de les dues ribes, que siguin actors públics o actors de societat civil. També desplegar en la Mediterrània, és a dir, aquest protagonisme que reivindiquem com catalans també ens ajudarà a desplegar els objectius de l'Agenda 2030 en la Mediterrània. També el paper de la delegació en aquesta estratègia reflexa el nostre compromís amb els reptes globals a l'abast humà, social i econòmic. Per això estem, com diguem-ne, la nostra presència aquí a Tunísia és impulsar aquests projectes europeus per fomentar la Mediterrània com una identitat pròpia i intentem que les polítiques europees que siguin, com diguem-ne, aliances en aquests processos de canvi que està visquint tota aquesta zona mediterrània. També quan parlem de Catalunya i la importància del Mediterrani per Catalunya, veiem que la majoria de les institucions mediterrànies i la majoria dels organismes que se dediquen a la Mediterrània tenen seu, que siguin iniciatives sorgides des de Catalunya o tenen seu a Catalunya, com he esmentat abans, la MedCity, que té el secretari general a Barcelona, o parlem, per exemple, d'institucions com
a l'IEMED, com a l'IBEI, l'Institut d'Estudis Internacionals de Barcelona, que són, com diguem-ne, institucions que demostren aquest protagonisme que Catalunya està mantenint i està recuperant el seu paper històric dintre de lo que és la Mediterrània. Aleshores, el nostre paper en aquest sentit, el nostre paper és reflectir les nostres polítiques, com diguem-ne, les nostres polítiques en aquesta zona. El compromís és promoure i coordinar les relacions bilaterals amb les autoritats de la República en aquest sentit, de la República Tunisiana, la República Algèria Democràtica Popular i el Regne del Marroc. També amb accions concretes intentem promoure i coordinar les relacions de col·laboració de la Generalitat i els seus òrgans adscrits amb els organismes internacionals presents al Marroc, que sigui programes de Nacions Unides com el PNUD o organismes regionals o multiregionals com la Lliga Àrab o la LESCO, entre altres. També facilitem les funcions de prospecció. Una de les tasques també que la delegació fa és una prospecció de la situació per, com diguem-ne, per millorar les nostres futures intervencions en la zona. També aquesta presència, és a dir, la presència, a part la presència de la Generalitat o la presència del Govern de Catalunya a aquesta zona o al Magreb, no solament a través de la delegació, també hi ha altres organismes com l'Agència de Cooperació, com dit, l'Agència de Cooperació Catalana, que està present al Marroc i a Tunísia. També tenim l'Oficina Exterior de Comerç i Inversions de Catalunya, que té seu al Marroc i que impulsa projectes d'inversió i col·laboració de caire econòmic entre les empreses catalanes i marroquines. I per acabar, dèiem que la nostra intervenció en la zona parteix també és una transmissió dels nostres valors democràtics. Volem també compartir els nostres valors democràtics que són les mateixes, són valors que compartim en tot el Mediterrani. Són valors democràtics de pau, de solidaritat i bona conversa. Tots aquests valors, per exemple, veiem que va haver-hi uns processos, el procés de Barcelona, per exemple, moltes iniciatives sorgides des de Barcelona per fomentar aquest valor. Si tornem al procés, per exemple, al procés de Barcelona del 95, anava en aquesta direcció, com fomentar aquests valors democràtics de pau i de solidaritat en la conca mediterrània. També amb aquestes intervencions intentem reforçar una ciutadania mediterrània, una identitat mediterrània que compleixi amb els reptes mundials i ajudar en certa manera a aquests països de sumar-se a aquests reptes globals que d'una manera o una altra nosaltres des de Catalunya tenim certa habilitat, cert coneixement i certa facilitat d'accedir-hi. Per això és una oportunitat també d'acompanyar i intercanviar els mateixos valors i el mateix savoir-faire amb aquests països. També la nostra acció parteix d'una diversitat
i el diàleg del veïnatge. La nostra acció no va, és una acció d'ajuda de dalt o de baix, una ajuda d'imposició, però és una relació, com diguem-ne, mútua, és una relació d'interacció conscient de la diversitat que tenim al nostre país i conscient de la importància dels nostres veïns del sud. I, com sempre, totes les nostres accions que intentem transmetre sempre amb aquestes perspectives també de gènere. Intentem també transmetre en la nostra manera de fer i la nostra manera d'actuar dintre del que és els valors democràtics, també aquesta perspectiva de gènere que s'ha d'implicar dintre de les institucions públiques i hem de mobilitzar les institucions públiques perquè siguin, com diguem-ne, conscients i perquè siguin, com diguem-ne, exportadors també d'aquests valors. Bé, moltes gràcies, senyor. Sí, gràcies per la introducció i per l'exposició, senyor Ahmed Benalal. Ara, si li sembla bé, podríem fer un intercanvi d'impressions. També obrim la possibilitat, com sabeu sempre, a les persones que esteu connectades de fer preguntes o qüestions. Teniu a la part inferior de la vostra pantalla la possibilitat de fer aquestes preguntes, no? Preguntes relacionades amb qualsevol de les qüestions que ha tractat el senyor Benalal. I ja per començar, potser podríem orientar les persones que ens estan sentint sobre quin és l'estatus específic que té Tunísia en particular, però els països de Magreb en relació a la Unió Europea. Quines condicions, sabent que la Unió Europea està establint acords bilaterals amb determinats països que permeten unes determinades exempcions i unes determinades relacions específiques, i molt concretament Tunísia és un país especialment vinculat amb la Unió Europea, antiga colònia francesa, però també molt a prop d'Itàlia i, per tant, amb moltes relacions amb aquest país. Els tunisins poden veure la RAI, poden veure la televisió italiana i és una influència important dintre aquest les possibilitats de relació futures que s'estableixen. Senyor Benalal. Sí. S'ha quedat congelat. La darrera part no l'heu sentit? No. No, en general, la pregunta, per simplificar-la, és quines són les relacions del nord d'Àfrica amb la Unió Europea, en general? Sí, la meva experiència aquí, o durant la meva experiència aquí, el que has esmentat perfectament, és a dir, sí que parlem sí que hi ha un acord de cooperació entre la Unió Europea amb Tunísia, igual que hi ha amb el Marroc i amb Algèria. El que passa, aquí es veu que hi ha un estatus de privilegiat de relació franco-tunisina. És a dir, aquí la presència o la relació de cooperació que sigui comercial o política es nota que hi ha molta influència, com diguem-ne, francesa, més que la italiana. Pot ser que a nivell comercial també hi ha molt intercanvi comercial entre Tunísia i Itàlia, però a nivell polític la presència francesa prevalga sobre tot. I a més es nota no solament per el fet que el francès, que és la llengua de l'administració aquí, que és un plus, però si veus inclús a nivell de diferents gestions administratives o financeres, veus que hi ha unes diferències entre uns privilegis per als francesos que per la resta
la resta de ciutadans europeus. No? Això també, com diguem, tant de bo que es comença a discutir també si la Unió Europea és una entitat, una identitat, no? Quan entra en relacions amb altres països, a veure si ens mantenem com una identitat europea o comencem a tornar a prevaler cada nacionalitat sobre altra, depèn dels arrels històrics, també que són òbvies. Sí, Tunísia és molt important, no? Perquè ara fa una mica més de 10 anys, a la ciutat de Sidi Bouzid, Mohamed Bouazizi es va immolar, no? I va ser l'origen de la primavera àrab, que es va escampar i va tenir un efecte geopolític impressionant. No? Quina és, segons el seu parer, la situació actual d'aquest procés tant a Tunísia com al nord d'Àfrica i quines expectatives hi veu de futur? Sí que és cert, el 2011, és a dir, el febrer del 2011, la immolació del Bouazizi va ser, com diguem-ne, la gota, no? Que es diuen, la gota que va desbordar el got, no? I va ser l'explosió del que es deia, o el que s'anomenava, la primavera àrab. Sí que és cert que Tunísia des de sempre, és a dir, des de sempre parlem de Tunísia després del protectorat, de Tunísia del Bourguiba, sempre va ser, com diguem-ne, aquest país, aquest punt, encara que és petit, però sempre forma l'excepció. Parlem de la seva revolució a nivell del codi de família, a l'època de Bourguiba, que encara en tot el món àrab, a tot el món àrab era una qüestió, el tema del codi de família és una mica complicat. Veiem que ells han fet un pas, com diguem-ne, en el seu moment, que era molt innovador, molt pioner, però també Tunísia és el punt, dintre d'aquesta dinàmica d'excepcionalitat, va ser el punt que va dinamitar tots els processos del món àrab. Aleshores, ella va fer, com diguem-ne, la primera caiguda del mur del que és els règims totalitaris, però el problema sí que és cert que van ser els primers, sí que és cert que hi ha una gran moguda democràtica actualment dintre del país, però encara no ha acabat, com diguem-ne, de cohesionar. No ha acabat de cohesionar, segons el meu parer, perquè en la Constitució del 2014, malauradament no ha deixat clar, és a dir, a nivell competencial, no ha deixat clar, van ser, com diguem-ne, van fer una Constitució com reacció a la revolta, a l'antic règim, és a dir, per evitar que algun dia hi haurà un règim presidencial o un règim totalitari, aleshores van, com diguem-ne, dissenyar una Constitució amb uns equilibris que són ingovernables al cap i al fi, perquè un país no pot regir-lo o organitzar-lo per tres persones, entre el president de la República, el president del govern i el president del Parlament. I després veiem que des de les últimes eleccions del novembre hem tingut del novembre al maig, hem tingut 3 governs. I amb el govern actual tampoc veiem que hi ha una línia, una solució. Per què? Perquè el president té la seva manera de veure, de gestionar. Tot retornant a l'article 81 de la Constitució, que té unes competències, però, és a dir, el president reivindica que és el president de la República que ha de gestionar tot, que ha de decidir tot. En canvi, en l'article 81 li dona solament la competència en exteriors i defensa i consultar-lo amb el president del govern. El president del govern diu que ell té la competència perquè la gestió del país cau sobre ell.
el president del Parlament, quan fa unes visites o recepcions amb caps d'estat, el president reivindica que no és la seva competència, que diuen que entra en les competències del president. Però jo crec que aquestes discrepàncies tornen a ser per culpa d'això, que encara la mentalitat del poble, reflectada per als seus representants polítics, que no volen tornar a aquestes com diguem-ne, anys anteriors, aquest sistema autoritari. Per això intenten mantenir un equilibri. Per això sempre, per això, com no hi ha una institució que pot resoldre aquest conflicte competencial, en aquest cas és el Tribunal Constitucional, i de fet el problema també que hi ha és el Tribunal Constitucional. Parlem del projecte de la creació del Tribunal. Fa 3 setmanes o un mes va passar pel Parlament, aprovat, ho van passar per la ratificació del president, va negar, i les va tornar un altre cop al Parlament i ara ha sortit un altre cop del Parlament. Tenim un govern actual amb 13 ministres, dels 13 ministres, hi ha 11 ara estan suspesos, perquè ara estan interins. Per què? Tenim un Parlament que ha ratificat el nomenament d'aquests 11 ministres, però el president es nega. Aleshores, a nivell processal o a nivell de procediment, hauria d'haver-hi un Tribunal Constitucional perquè com diguem-ne, aclari a qui torna o a qui cau, en què cau la competència. O sigui, el president té aquesta potestat de rebutjar la ratificació d'una llei votada per al Parlament, per representant del Parlament. Aleshores, jo crec personalment que encara és jove aquest procés de transició, encara li falta, com diguem-ne, madurar-se. En canvi, amb el Covid, amb la crisi econòmica, això empitjora encara més i, clar, sense parlar que és també que té la seva influència, que és les influències exteriors. Aquí es parla, per exemple, de la influència turca, de la influència dels Emiratos, egípcia, saudí, perquè no volen, com diguem-ne, aquesta transició democràtica acaba al bon port, perquè és un exemple a seguir. I mira, tenim Egipte a dos passos, a 2 quilòmetres, molt prop d'aquí, i l'Egipte es va, com diguem-ne, trencar amb el resultat de la primavera àrab. I no volen que a Tunísia sigui, com diguem-ne, un exemple a seguir. Paro la càmera perquè la meva connexió és molt inestable. No sé si em podeu sentir i llavors disculpo, però crec que amb la càmera apagada podem tenir una mica més facilitat. Ara que hem fet aquest repàs sobre la situació política, també potser estaria bé un apunt econòmic. Històricament, Tunísia ha estat un país sobretot agrícola. Alguns dels seus productes estan en competència també amb els productes de l'estat espanyol i també és un país pesquer i turístic. El futur econòmic del país cap a on apunta? Una consolidació del sector primari i el turisme o hi ha altres sectors industrials i del terciari que estan agafant força? A nivell econòmic, com bé has explicat, és a dir, aquí el sector primari, l'agricultura, és molt important. El que passa que cada vegada, com diguem-ne, no hi ha unes polítiques agràries molt clares, amb unes ajudes molt clares perquè es quedi o es manté en nivell per competir amb els països que sigui de Riba Nord o inclús els països com
al Marroc. Aleshores, aquí no veiem una política, com diguem-ne, agrària molt important. Tenim el sindicat més important, el sindicat d'agricultura i pesca, que reivindica, com diguem-ne, l'agricultura com una estratègia de futur, però queda, com diguem-ne, una reivindicació. I a més li diuen com un sector que ha de ser, com diguem-ne, un sector estratègic del país. Però no hi ha, a nivell concret, no hi ha cap política, no hi ha cap, com diguem-ne, no veus que hi ha uns lleis que intenten reorganitzar l'àmbit agrícola. I també tenen un teixit, com diguem-ne, d'indústria agroalimentària important i té un potencial. El que passa, segons el meu pare, està mal explotat. Sabem que té dos mercats, Tunísia té dos mercats principals, dels dos veïns d'Algèria i Líbia, són dos mercats molt potents, sense parlar dels països subsaharians, però solament amb aquests dos mercats, l'algerià i el libi, és un mercat molt potents, però al no haver una política clara i com diguem-ne, un reforçament d'aquesta indústria i d'aquest àmbit primari, no veiem, no hi ha aquesta expansió el que ha d'haver. Però també hi ha altres sectors que no les interessa l'àmbit agrari o aquest sector primari perquè viuen altres oportunitats en les noves tecnologies que diuen que hem de dirigir o hem d'orientar el país cap a la indústria o cap a les noves tecnologies. Per això veiem, per exemple, aquí tenen molts pols d'aquest que es diu pols tecnològic o pols de competitivitat industrial. Tenen molts aquí en diferents zones. I també hi ha el sector turístic, que fins fa poc Tunísia, el sector turístic era un dels sectors molt potents i que aporten molt a l'economia, un percentatge molt important a l'economia del país. El que passa després de les revueltes, el sector turístic quasi va caure, no és quasi, va caure en picat. Però sí també que hi ha algunes indústries, sobretot indústria minera, que hi ha molta gent ara intentant, sobretot pel sud, intentant, com diguem-ne, vendre diferents projectes de mineria, sobretot de guix, que diuen que el guix té una qualitat, un nivell de qualitat molt alt. També cementeres, pensant sempre en el procés de reconstrucció de Líbia. El tema també, el sector primari, però la part de pesca, la pesca a Tunísia té quasi totes costa. El que passa, no tenen una indústria pesquera important. Segons amb qui he parlat, és un sector molt primari, molt tradicional. La majoria són sistemes tradicionals i sí que són, com diguem-ne, la pesca aquí és un dels àmbits que es pot, com diguem-ne, desenvolupar i es pot també convertir-se en una oportunitat també de gran negoci i una oportunitat d'aportació de riquesa al país. Entre les persones que estan sentint aquesta sessió hi ha hagut algunes preguntes i un espectador ens ha fet
ens demana que valorem o que valori la importància de les relacions i col·laboracions de les universitats dels dos països com a manera, a banda del turisme, d'enfortir les institucions i consolidar les relacions entre Catalunya i Tunísia. És a dir, la relació entre universitats, nosaltres des que estem aquí, una de les, de fet, una de les eixos que estem treballant és crear les aliances i oportunitat de col·laboració entre les universitats del Magreb, i aquí sobretot les universitats tunisines i les catalanes. I de fet, les úniques col·laboracions que hem tingut en compte eren col·laboracions molt puntuals entre universitat, per exemple, de Tunis, però era un intercanvi de professors, fins que vaig rebre la vostra invitació i vaig descobrir que vosaltres ja porteu molts anys col·laborant amb universitats tunisines i nosaltres ara estem en el procés de fer una trobada entre el Consell Interuniversitari Català i diferents universitats d'aquí. Aquí, sobretot, hem contactat i hem tingut moltes reunions, 3 reunions específicament, amb la Universitat de Cartaix, que és la universitat més important, la més gran i la més important de tot el país. També hem tingut reunions amb la Universitat de Tunis, Tunis Almanar, i amb la Universitat de Zeytuna. Amb la Universitat de Zeytuna, sobretot a través d'un centre, el centre és un centre d'estudis de la civilització islàmica i estem ara en un procés que tinguin una relació amb el Departament d'Estudis Àrabs, de la cultura àrab islàmica de la Universitat de Barcelona. És a dir, fins ara estem iniciant, parlo com delegació, estem iniciant aquestes col·laboracions. I de fet vam tenir una reunió com delegació amb l'equip del Consell Interuniversitari de Catalunya per iniciar aquest procediment. Sí, de fet, entre les persones que estan assistint avui i agraïm molt la seva presència, hi ha la senyora Pia Moret, que és precisament la cap de l'Oficina del Consell Interuniversitari de Catalunya, a la qual saludem molt afectuosament i agraïm la seva presència. De fet, hi ha una pregunta a la mateixa línia que voldria fer-li del director de l'Escola de Doctorat de la Universitat de Girona, el doctor Miquel Solà, que va en aquesta mateixa línia. Quines accions podríem fer tant Tunísia i Catalunya per intercanvis científics i específicament possibles estades de doctorants o postdocs a Catalunya i a l'inrevés, en la línia del que acaba de comentar. De fet, la trobada que vaig tenir amb les 3 universitats que he esmentat abans, la línia va ser aquesta, col·laboració a nivell d'intercanvi de professorat, a nivell d'intercanvi d'estudiants i també de compartir programes. Això és el que, com diguem-ne, el que hem parlat i estan interessant en aquest sentit. I hi ha una darrera sessió que té a veure amb, pregunten quina és la situació de la Covid, com ha afectat la Covid al país i quines són les expectatives de recuperació. Aquí, Tunísia va ser, com diguem-ne, una mica la situació una mica contradictòria, perquè Tunísia va ser, com diguem-ne, un exemple de gestió de Covid fins a setembre del 2020. És a dir, parlem després del gran confinament del març 2020 fins al juny. Tunísia va anar amb un ritme molt bé controlat. És a dir, fins al 31 de juliol 2020, el nivell de contaminat no superava 950
I a nivell de morts, 51 fins al juliol. És a dir, del juliol fins a l'agost, quasi un mes i una setmana, Tunis va registrar 0 contagiat. I a partir de... Ells van obrir les fronteres el 27 de juny. I a partir de la segona setmana de setembre va començar a registrar, però, bueno, més o menys parlem de 50, 100, fins al gener, aleshores van començar a pujar. I a partir del febrer la situació es va, com diguem-ne, desbordar una mica i van començar a registrar 3.000 contaminats i ara, avui dia, estem en 12.000 morts i 350.000 contagiats. I ara, fa 2 dies, han començat a baixar una mica, però parlem de baixar, parlem de 750... Ara registrant, ahir, per exemple, ha registrat 780 contagis. En 780 parlem d'una població de 12 milions d'habitants. Aleshores, la contradicció és aquesta. En la primera etapa ho van fer molt bé, però en la segona etapa hi va coincidir amb la crisi del primer govern. És a dir, en el primer govern han tingut un govern, un ministre de Sanitat molt ferm, amb unes indicacions molt clares, i tot era molt centralitzat. A nivell de decisions, a nivell de gestió sempre és descentralitzada. Però després, parlem del febrer, cau el primer govern i ha començat a desbordar la situació. Però a partir d'ara, el Covid sí que ha afectat molt sector i a més es nota a nivell també de pobresa, perquè com aquí no tenen les ajudes que en teoria nosaltres comparant amb el nostre país, és a dir, aquí el sector, la majoria del sector, sobretot el sector hostaleria, que era majoritari, si estan tancats, no fan negoci i no hi ha ajudes. I a més hi ha un problema que crec que és la mentalitat també del tunisià, del ciutadà. Aquí els ciutadans es neguen a vacunar-se, independentment que Tunísia té problemes de vacunació perquè no tenen dosis de vacunes. Crec que van rebre del programa de l'OMS uns 200.000 dosis i després ells van aconseguir uns 300, parlem de 700.000 màxim de dosis que han aconseguit i encara així la gent no s'apunta en el programa de vacunació. I estaríem molta estona parlant, però malauradament hem d'anar acabant la sessió i m'agradaria fer la darrera pregunta que ha fet precisament la cap de l'oficina del Consell Interuniversitari de Catalunya, la senyora Pia Moret, que pregunta quines oportunitats laborals i de pràctiques podria haver-hi pels nostres estudiants i estudiants que estan seguint aquesta sessió. En quins àmbits? Perdona, oportunitats? Laborals i de pràctiques. En quins àmbits hi ha manca de professionals i pot haver-hi estudiants catalans i graduats catalans que poden anar a treballar o a fer pràctiques a Tunísia? Aquí, crec, fora del sector més o menys de salut, tot està obert. Parlem, per exemple, tot el que he esmentat abans del sector agroalimentari, que hi ha una gran oportunitat, per exemple, aquí si es pot explorar aquest sentit, o tot el que és industrialització o modernització de lo que és l'agricultura. Tot això és un àmbit a explorar. Tot també a nivell de pràctiques, aquí estan els centres, sobretot els centres de noves tecnologies, estan molt oberts i necessiten, com diguem-ne, així gent que sigui amb experiència o gent que ve d'altres formacions més
qualificades. Aquí també la formació en aquest sentit és de molta qualitat perquè en aquest sentit la majoria és privada. També, si es pot, també el sector d'hostaleria, en l'àmbit de turisme en general, aquí no hi ha, com diguem-ne, la indústria turística també crec que és un àmbit a explorar i sobretot hi ha zones, per exemple, quan parlem de Tunísia i parlem de turisme, tothom va cap a l'est, no? Hammamet, Sousa i va cap a baix fins a Gerba, no? Però també hi ha la part, és una part com, diguem-ne, és una mica deixada i oblidada i té un gran potencial que és la part nord-oest. La part nord-oest, des de Genduba, que és una part agrícola 100%, Busalem, muntanya, i Tvarka, que és costa, no? Costa Coralis, Tvarka. Aquestes és un gran també, hi ha un gran potencial. El que passa no hi ha ni inversors que poden invertir en aquestes zones, ni gent amb empenta, amb bones idees innovadores per gestionar aquest país. I a més, avui el que he dit abans és tothom està esperant i pensant en que la frontera amb Líbia s'obre i que Líbia comença a importar la mà d'obra. Molt bé, doncs estem a prop de les 11. Shukram, volia agrair al senyor Ahmed Belalal la seva participació en aquesta sessió i, si ho permeteu, doncs voldria cloure aquesta setmana de la internacionalització que hem començat el dilluns i que hem fet un viatge virtual per aquest país. Hem conegut la seva arqueologia, la seva economia, els conflictes socials i geopolítics. Hem passat del turisme a l'arqueologia o a la política i jo crec que hem complert l'objectiu que teníem i és el d'apropar la identitat, la complexitat paisatgística, cultural, geogràfica d'un país i apropar-lo a la universitat en aquesta estratègia d'internacionalització a casa. Vull agrair a totes les institucions que ens han ajudat en aquest procés, especialment la delegació del govern de la Generalitat de Catalunya a Tunísia i també l'ambaixada de Tunísia a Madrid per la seva col·laboració en aquesta sessió. Agrair molt a tots els ponents i també deixeu-me agrair a l'Oficina Internacional per l'excel·lent tasca que ha realitzat aquests dies. Deixeu-me personalitzar-lo en la figura de l'Alicia Abets, la que ha dinamitzat aquesta sessió, però també fer-lo extensiu al conjunt de l'oficina. Moltes gràcies a totes, moltes gràcies a tots i us esperem l'any vinent en una altra setmana de la internacionalització. Moltíssimes gràcies, senyor Ahmed, per la seva participació també. Gràcies. Moltes gràcies.